Benvinguts a un nou capítol a la Toscana. Estic enmig de les vinyes que tenim al costat de la casa. Hem triat una casa per passar aquí 6 dies. Jo encara no m'ho crec perquè és una passada. Crec que totes són precioses, però és que la que hem triat. De veritat, de compte. I una de les primeres coses que us volia ensenyar és com són les vinyes d'aquí, perquè són molt diferents de les del Penedès, que són les que em queden al costat de casa. Aquí els ceps són super alts, vull dir, veieu per on em queden? Mireu, el tronc arriba fins a... I mireu fins on arriba. Vull dir, és super alt i els nostres no són així. No sé si és perquè la mena de cep que tenen aquí és diferent o simplement perquè la van lligant perquè creixi cap amunt, però són molt altes. I aquí la vinya és tota inclinada, és 0 plana, tots són petits turonets que van pujant, baixant, i clar, fa un paisatge molt maco. Buonasera, bon dia, bona hora. Avui us vull ensenyar un parell de coses que vam comprar al Panificio, al forn de pa, i són, la primera, aquesta espècie de coca salada cracker, perquè veieu que és super cruixent. Té un punt saladet amb la ceba, si t'agrada, o l'oliva. I he estat buscant perquè no acabava de trobar el nom, i em sembla que és la schiatta, no sé pronunciar això, us ho deixaré escrit, schiacciata crocante, perquè hi ha aquesta versió que és cruixent i després una cosa que venen aquí als forns de pa, que és el mateix que us he ensenyat abans, cruixent, aquella massa és la versió estirada al màxim, que quedi molt fina i cruixent, i després hi ha aquesta que ve a ser com la focaccia, però una mica més fineta que la focaccia normal, que és més gruixuda i també és menys oliosa. És com el pa del dia a dia d'aquí, perquè quan hem anat allà tothom anava comprant això com per esmorzar. També pots comprar pans, que per cert són sense sal, però aquest és com el pa del dia a dia. Tadam! Oh! Mini pizzeta. Pizzeta. Jo crec que me la menjaré amb formatge. I... Focaccia. Oh, però aquesta és la gruixuda. Aquesta no és la fineta. No, avui hem comprat només gruixuda. Perquè no tenien de l'altra o...? No hi hagi discussions. Buah, això... Marranada. Però és com un panet, no? Mhm. Us han dit que és de xocolata, està farcit. Xocolata i crema. És que teníem moltes coses farcides. O sigui, la part dolça no l'hem comprat cap dia, fins ara, pràcticament. Però en tenen moltes coses. Mira, com aquest secs. Oh. Això ves? És que això ho tenen a un forn de pa. Però t'haig de dir que els altres forns de pa que hem vist, també tots tenen coses. Sí. O sigui, són com mig botiga delicatessen. Oh! Pans tampoc hi havia molta varietat a la botiga. Pa rodó, com més moreno. I és com el de Mallorca, que no té sal. Com li poses coses salades a sobre, ja no li posen sal. Ja li dona aquell punt de gust. Ma che una figli? 3, 2, 1, go! Ara ens hem aturat de camí a casa, que estem tornant de San Gimignano, i hem parat a agafar unes pizzas per emportar i, òbviament, havíem de beure a casa un vi blanc, que és típic de San Gimignano, que es diu Vernacolo San Gimignano. És un vi blanc, quan arribem a casa fem tastet. A San Gimignano el volíem comprar, però hem tingut un problema, i és que les botigues allà tanquen super d'hora. A 7:45, les 8, està pràcticament tot tancat. Així que aquí a la pizzeria n'hem agafat. Aquesta ens ha costat 10 euros. Mira que aquí està tot super a la vora, però entre pobles i pobles que hi ha 20 minuts hi ha vins super diferents. Jo crec que el Penedès, per exemple, és una àrea bastant gran i es fa vins més o menys iguals. En canvi aquí, de poblet a poblet, ja canvia el tipus de vi. Vull dir, aquest és típic de San Gimignano i no el fan a un altre lloc. A veure, anem a ensenyar la pizza. És que això, la rosada no el res. Fineta, fineta. És que és... Vaig aprofitar per preguntar-li al pizzaiolo si les pizzas d'aquí són gruixudes, són fines, no? Si són més tipus napolitanes o més tipus romanes. I em va dir que no em volia dir que al 100% les pizzas de la Toscana o al voltant de Florència són d'una manera o una altra, però sí que em va dir, diu, el 70%
aquí la pizza no la trobaràs napolitana, no la trobaràs gruixuda. És més aviat fineta, no tan com la romana, perquè tampoc és exageradament fina, però no té res a veure amb la pizza napolitana. I per cert, una cosa curiosa és, a mi almenys a Catalunya no em passa, i és quan tu agafes una pizza per emportar, et cobren el mateix preu que el preu de la pizza si te la menges al restaurant. En canvi aquí et fan bastant descompte si les agafes per emportar, cosa que té bastant sentit, però em va sorprendre perquè el descompte era bastant gran. També hem descobert quina és la pasta típica d'aquí, perquè aquí sabeu que hi ha 1000 varietats de pasta, de raviolis, de tagliatelle, el que tenim allà realment és molt limitat. La que és autòctona de la Toscana és aquesta pasta que es diu picci, que ve a ser com un espagueti, però és molt més gruixut. Almenys jo cru perquè és que la pasta fresca d'aquí està boníssima. Òbviament pots trobar macarrons, tagliatelle, espagueti, de tot, però res, em feia gràcia saber quina era d'aquí. Bodegues n'hi ha 50.000, nosaltres vam visitar dues, una que és molt famosa i que arquitectònicament és una passada, que és Antinori, també pronúncia italiana, la perdonareu. És una parada imprescindible només per veure l'espai, perquè és brutal. És famosa per l'escala en espiral metàl·lica, bueno, un edifici que no et deixa indiferent. I l'altra bodega que vam anar a veure va ser la del propietari de les vinyes que hi havia al costat de la nostra casa, que es diu Casa Lucci. És una bodega que no té res a veure amb Antinori, és petiteta, acollidora. Vam anar un dia que, segons Google Maps, estava obert, però quan vam arribar allà representa que estava tancat i ens va sortir el Luca, el senyor propietari de la bodega, que ens el vam trobar un dia passejant per allà, i ens va dir, bueno, veniu i us faig una visita privada. Total, que vam començar a parlar, ens va ensenyar la seva bodega privada, la de dins de casa seva, ens va treure una copa de vi, una mica d'oli, pa. Va ser un gust estar amb ell allà tranquil·lament a la terrassa parlant, superxulo. Si hi aneu, demaneu la visita oficial perquè val la pena, és una bodega molt xula. Els vam comprar Pernacchia di San Gimignano, també vam comprar Chianti de l'any i Chianti de reserva, i Vino Santo ens va dir que es deia, que és un vi dolç tipus moscatell pels postres. Vinga, va. A comprar! Última parada del viatge, hem vingut a un Coop, que és un supermercat, a comprar cosetes per emportar-nos a casa, perquè ens encanta comprar souvenirs comestibles per emportar. Mentre faig una volta per aquí pel súper us ensenyaré algunes cosetes que a mi m'han cridat l'atenció. Atenció a les safates de flors de carbassó, quin goig! La secció de vins del súper, atenció, és gegant, o sigui, enorme. O sigui, hi ha moltíssimes referències a 50.000 varietats, blanc toscano, blanc nord d'Itàlia, brut champagne, prosecco, de tot. Formatge, mozzarella, especial per pizza, és fresquet, és mozzarella per pizza. Nosaltres sempre posem el ratllat aquell, que és més dolent que jo que sé què. Que bo. També la part de les farines, hi ha un munt de varietat i com molt més especialitzada. Farina tipus 00, tipus 1, tipus 2. Crec que hi ha molta més consciència de que has d'utilitzar farines diferents en funció del que vulguis fer. I jo m'emportaré sèmola per poder fer pasta fresca a casa, perquè allà em costa molt de trobar. Marques de pasta que podeu trobar a Catalunya i que són d'Itàlia, que les veus aquí al Sorbet. Rumo, no sé si la coneixeu, boníssima, jo la compro moltíssim, i moltes vegades també he comprat aquesta, la Molisana, que la trobo en alguns súpers, no molts. Rumo és més coneguda, jo crec, allà, però aquesta també està boníssima. Acabo d'al·lucinar amb la mida d'aquest paquet de pebre negre. O sigui, pesa 1 quilo. Tu n'has vist que venguin 1 quilo de pebre negre molt. Potser per fer cacio pepe? Una cosa que també em sembla molt guai de com venen el tomàquet aquí al súper és que hi ha llaunetes bastant més petites del que estem acostumats a comprar-les allà. Aquestes llaunes fan 220 grams i és ideal perquè molts cops vols fer salsa de tomàquet i et venen uns pots que són de 800 grams, 1 quilo, i has de deixar obert el tomàquet. A mi molts cops em passa que se m'acaba posant malament perquè no el gasto per fer altres elaboracions. En canvi, amb aquestes llaunetes petites va superbé, perquè si vols fer salsa per 2, per 4, a vegades no necessites tant tomàquet, i amb aquestes va perfecte. Jo crec que no era conscient de tots els formatges frescos que tenen aquí. O sigui, és al·lucinant, de veritat. Ricotes, moltíssimes. Stracchino, aquest que jo no l'he vist mai. Stracchino, que ja us he dit, mozzarelles, més mozzarella, stracciatella, un munt, això està boníssim, és com la part de vins de la burrata,
burrates, més burrates, mozzarelles. Al·lucinant. Això no sé si us ho havia ensenyat. El ragú tradicional d'aquí de la Toscana és el de cinghiale, que és ragú de porc senglar. No és de porc o de vedella, no, és de porc senglar aquí. Cinghiale. I fins aquí el vídeo, espero que us hagi agradat. Els detalls sobre la ruta que hem visitat, els pobles, la casa, tot això us ho deixaré detallat en un altre vídeo, perquè aquí ho he volgut centrar en la gastronomia, que és el més important d'aquesta sèrie de vídeos de A Taula. En qualsevol cas, si teniu preguntes sobre el viatge o qualsevol cosa, m'ho deixeu a comentaris i jo us responc encantada. Ciao!